Jo crec que emprendre és una actitud, tens que tenir ganes, voluntat, creure molt en la idea i bueno, també en temps de crisi és quan també sorgeixen oportunitats. La nostra proposta és fer unes actuacions de millora de la massa forestal per evitar incendis i plagues. El que es fa és un inventari de què és el que hi ha en aquest bosc i quines actuacions s'han de fer per millorar aquesta massa forestal. Aquests troncs, aquestes branques, les processem i les convertim en l'estella, que és aquests trossets de fusta petits que hem vist, que es poden utilitzar com a combustible per substituir el gasoil o el gas natural, un combustible fòssil, per obtenir energia d'una manera més eficient i ambientalment més sostenible i més econòmica, que és un punt molt important. Les dues sòcies que vam començar, la nostra formació és en enginyeria energètica, principalment. Llavors, per nosaltres era clau trobar una persona que conegués el sector forestal fins que vam trobar l'Artur, que per nosaltres és una peça clau. Inicialment fèiem feina cada un des de casa seva, comunicacions via internet, i fins que vàrem decidir cercar un local perquè creiem que ens era necessari, un poc per centralitzar tota la informació. Ja començàvem a tenir molt d'arxiu, per reunir-nos. Vàrem pensar en la idea del coworking i va ser molt interessant perquè comparteixes despatx amb professionals un poc del teu sector, estàvem entre enginyers i arquitectes, i ens va ajudar a arrencar. Llavors va ser quan vam conèixer Palma Activa i arrel de contactar amb ells ja ens van oferir assessorament en diferents aspectes de l'empresa i també la possibilitat d'accedir a un d'aquests locals. La veritat és que tenir una entitat que te recolza sempre ajuda.